Els veïns de Sineu es queixen que han d'esperar fins a 4 mesos per fer qualsevol petita obra als edificis del centre històric. El motiu és que el permís l'ha de concedir el Consell de Mallorca perquè tota la zona està declarada d'interès cultural. L'Ajuntament ja s'ha posat a treballar per poder accelerar aquest tràmit. Fer una obra al centre històric de Sineu és molt més lent que altres municipis. Si va d'estar 3 mesos per tapar una gotera, és un poc llarg. Fins a 3 mesos i de vegades 4 han d'esperar els veïnats per aconseguir el permís per una obra menor. El motiu és que el centre històric està declarat bé d'interès cultural i totes les obres les ha d'autoritzar el Departament de Patrimoni del Consell de Mallorca. Per començar, és un poc més lent tot tenir permís, perquè ha d'anar a Palma, Palma deuen tenir d'altres. Sent que diuen que hi ha problemes, que hi ha molt de papeleo i molta cosa. Ara l'Ajuntament s'ha posat a treballar per agilitzar els tràmits. L'objectiu del consistori és redactar un pla especial que contengui una fitxa de cada edifici amb tots els elements que es protegeixen. I quan el Consell de Mallorca l'aprovi, l'Ajuntament tindrà l'eina per decidir si es pot autoritzar o no la reforma que es demana. I així s'escurçaran els tràmits. Quan tinguem el pla especial fet, es cataloga tots els edificis, totes les cases i marca un poc el que es pot fer o el que no. Depenent de l'obra, evidentment, i depenent de la reforma, també depèn una mica. Però una petita obra, en 15 dies, un mes, ja se podria començar l'obra. De moment ja s'ha fet un catàleg de patrimoni amb els principals edificis públics. I per acabar l'estudi, l'Ajuntament ha contractat una empresa privada i ha reservat 10.000 euros dels pressupostos d'enguany, als quals se sumarà una altra partida l'any que ve. El consistori espera que el pla especial sigui una realitat a finals de la legislatura.